Bé, bona tarda a tothom. Espero i desitjo que estigueu bé vosaltres i el vostre entorn. També agrair-vos l'esforç que hem fet totes i tots per fer possible aquest ple telemàtic amb totes les garanties i, sobretot, donar les gràcies a tot el personal del Consell Comarcal que ho ha fet possible. Bé, nosaltres som càrrecs electes, representants de la ciutadania, per tant, en moments com aquest que estem treballant amb tota la intensitat i compromís com no podria ser d'una altra manera. Són serveis essencials. En el cas del Consell, per donar suport als ajuntaments, tant perquè puguin treballar teletreballant des de casa, com per donar-los suport en qüestions bàsiques com mesures de protecció pel personal laboral o bé per oferir serveis de suport a les persones més vulnerables. Persones grans que viuen en situació d'insolament, dones que poden patir tot tipus de violències o nens i nenes que viuen en famílies molt fràgils econòmicament i socialment també. Per això no podem abaixar la guàrdia i us encoratjo a tots a seguir en aquesta línia de compromís i treball intens i que amb l'ajuda de tots tot ho farem possible. Doncs sense més preàmbuls, ara mateix donaria la paraula a la secretària, la Cristina Sala, que ens donarà la conformitat del bon desenvolupament de l'inici de la sessió d'aquest ple ordinari. Gràcies. Hola, bona tarda a totes i a tots. Per assegurar que tothom té connexió i ens visualitzem bé, el que faré és enumerar-vos i saludar-vos i així me n'asseguro que el ple funciona amb perfecció. Llavors, Estefania Torrente, bon dia, bona tarda. Bona tarda, gràcies, Cristina. Eloi Hernández. Hola, bona tarda. Adrià Mazcuñán. Hola, bona tarda. Agustí Comas. Hola, bona tarda a tothom. Sílvia Tardà. Hola, bona tarda. David Arón. Hola, bona tarda i salut a tothom. Marta Viladés. Hola, bona tarda a tothom. Jordi Palma. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Cristina. Maria Cristina Fabregat. Hola, bona tarda a tothom. Juan Antonio Hernández. Bona tarda a totes. Ana Maria Crespo. Hola, bona tarda. Enric Forcada. Bona tarda. Salvador Busquets. Hola, bona tarda. Perfecte. Joan Zapata. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Cristina. Joan Calmet. Hola, bona tarda a tots i totes. Vicenç Llorenç. Sí, bona tarda a tothom, gràcies. Vicenç, et sent una mica fluix. Pots tornar a dir bona tarda? Sí, bona tarda a tothom, gràcies. Gràcies. Moisès Falner. Bona tarda a tots i totes. Mario Vendrell. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda. Eulàlia Cerdà. Hola, bona tarda a tothom i gràcies per l'esforç de tots. Salvador Sibila. Salvador. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda. Caterina Puig. Hola, bona tarda a tothom. Sergi Grau. Hola, bona tarda a tothom. Ferran Verdejo. Hola, bona tarda. Maria Montserrat Badia. Hola, bona tarda. Salut a totes i tots. Francisca García. Hola, bona tarda. Rosa Pérez. Hola, bona tarda. Miguel Ángel Montañá. Hola, bona tarda a tothom. I la Sònia Hernández.
Continuo amb la Roser Alegre, després en tot cas ja intentaré connectar amb la Sònia una altra vegada. Roser Alegre. Hola, bona tarda a tothom. Guillem Cabra. Hola, bona tarda, què tal? Genís Rovira. Hola, bona tarda. Maria Luisa Ramos. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Cristina. Bona tarda. Alberto Marañón. Hola, bona tarda. Merci, Cristina. D'acord. En tot cas, que la presidenta potser li passo la paraula que expliqui una mica les instruccions i el funcionament i en tot cas ens tornem a connectar amb la Sònia a veure si ha pogut ja fer la connexió. Molt bé. Gràcies, Cristina. Doncs ara us explicaré resumidament quines són les normes bàsiques del funcionament de la sessió telemàtica d'aquest ple ordinari. Bé, tothom ha de tenir el micròfon apagat i només encendre'l quan jo mateixa doni la paraula. La paraula s'ha de demanar a través de l'aplicació fent clic a participants, que ho teniu a baix, buscant el moderador i en aquest cas soc jo, Estefania Torrente, presidenta, és el meu nom que m'he posat, i sol·licitar-me així la paraula. I per procedir amb les votacions, la secretària, la Cristina, donarà per iniciada la votació i cada portaveu, després de cada votació, haurà de comunicar el sentit de vot de cada grup comarcal. Ja estaria jo, Cristina. Perfecte. Assegurar, doncs, si la Sònia ha pogut entrar a la connexió. Aviam, dius que us sent perquè li he activat un àudio paral·lel. Està intentant accedir des d'un altre ordinador igualment. Us sent. Perfecte. Doncs si ens sent la Sònia, podem començar el ple. Gràcies. D'acord. Gràcies, Cristina. Doncs ara sí, donaria per iniciada aquesta sessió del primer ple telemàtic de la història del Consell Comarcal del Bages, el ple que s'havia d'haver celebrat el dia 23 de març, però va ser suspès per la situació de l'estat d'alarma. I ara sí, continuem amb els punts de l'ordre del dia. El primer apartat és aprovació d'actes de sessions anteriors. L'1.1 és aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de 27 de gener del 2020. Hi ha algun comentari al respecte per part d'algun grup comarcal? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. A favor. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. A favor. Gràcies. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular, CUP. A favor. Gràcies. Grup comarcal Candidatura de Progrés. Sí, a favor. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya. A favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. A favor. Gràcies. Cristina? Llavors s'ha aprovat per unanimitat. Gràcies. D'acord. Queda aprovat per unanimitat. Gràcies. Doncs passaríem al segon apartat, que són qüestions prèvies. El 2.1 és control i fiscalització dels altres òrgans de govern del Consell Comarcal del Bages. I el 2.2 és control i fiscalització dels altres òrgans de govern del Parc Geològic i Miner de la Catalunya Central. Hi ha alguna pregunta o comentari al respecte sobre aquests dos punts? No? Doncs llavors passaríem a l'apartat tercer d'àrea de presidència i vicepresidència. El 3.1 és donació de compte del decret de presidència número 88/20 de 13 de febrer de concórrer a la convocatòria pública de la Diputació de Barcelona del Catàleg de Serveis 2020 emmarcat en el Pla Xarxa de Governs Locals
2019 que ha estat prorrogat per l'atorgament en diferents ajuts. I el 3.2 és la donació de compte del decret de presidència número 90/20 de 14 de febrer de rectificar l'error produït en l'impost sol·licitat i el cost total previst de l'actuació finançament en l'àmbit de la convivència, diversitat i drets civils que figura en la part dispositiva del decret de presidència 88/20 del 13 de febrer de concórrer a la convocatòria pública de la Diputació de Barcelona del Catàleg de Serveis 2020 emmarcat en el Pla de Xarxa de Governs Locals 2016-2019. Bé, doncs, com és una donació de comptes, ja es va explicar a les comissions informatives, llavors preguntaria si hi ha algun dubte o alguna qüestió sobre aquestes dues donacions de compte. No hi ha cap dubte, doncs llavors passaríem a l'apartat quart, que és l'àrea d'administració. El 4.1 és el dictamen d'aprovació de reconeixement de crèdit. Llavors passaria la paraula al conseller de l'àrea d'administració, el Jordi Palma, que ens explicarà el present dictamen. Gràcies, presidenta. Bé, tal com indica el mateix dictamen, donem conformitat a aquesta relació de factures que figuren al corresponent expedient i fem el reconeixement de crèdit a les aplicacions pressupostàries pertinents. Gràcies, Jordi. Hi ha algun comentari o alguna pregunta per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. Abstenció. Grup comarcal Ciutadans Partit de la Ciutadania. Abstenció. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Grup comarcal Candidatura de Progrés. Abstenció. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. 13 a favor. Molt bé. Cristina? S'aprova amb 22 vots a favor. D'acord. S'aprova el present dictamen. Gràcies a tothom. Llavors passaríem al punt 4.2, que és el dictamen d'aprovació de reconeixement de crèdit del Parc Geològic i Miner de la Catalunya Central. Tornaria a passar la paraula al conseller de l'àrea d'administració, el Jordi Palma, que ens explicarà el present dictamen. Gràcies, presidenta. Bé, es dona conformitat a aquesta factura i es procedeix amb el reconeixement de crèdit corresponent a càrrec de l'aplicació pressupostària del Parc Geològic i Miner i aquesta factura correspon a la renovació dels certificats de les TCATs dels tècnics per poder signar. Gràcies, Jordi. Hi ha algun comentari o qüestió per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem? Abstenció. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partit de la Ciutadania? Abstenció. Gràcies. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular? Abstenció. Gràcies. Grup comarcal Candidatura de Progrés? Abstenció. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya? 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya? 13 a favor. Gràcies. Cristina? S'aprova per 22 vots a favor. Molt bé. Gràcies, Cristina. Doncs passaríem al punt següent, que és el 4.3, que és el dictamen d'aprovació de l'ordenança fiscal de preu públic per a la prestació d'assistència tècnica en matèria d'informàtica als ens locals.
tornaria a passar la paraula al conseller de l'àrea. Perdoneu. Ara passaria la paraula al conseller de l'àrea de suport als municipis, el conseller Sergi Grau, que ens explicarà el dictamen. Bona tarda a tothom. A veure, el que es pretén és establir... Actualment, els serveis informàtics estan donant suport a un seguit de municipis de la comarca mitjançant convenis. Aquest preu públic permet donar suport en aquells municipis on no hi ha establert cap conveni. Molt bé. Gràcies, Sergi. Doncs, hi ha algun comentari o alguna intervenció per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la seva votació del present dictamen. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. Abstenció. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. Abstenció. Grup comarcal de la Candidatura d'Unitat Popular. A favor. Grup comarcal Candidatura de Progrés. 6 vots a favor. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. 13 a favor. Gràcies. Doncs ara passaria la paraula a Cristina. Queda aprovat per 31 vots a favor. Molt bé, gràcies. Doncs queda aprovat el present dictamen. Ara passaríem al 4.4, que és el dictamen de modificació de l'acord de condicions de treball comunes del personal funcionari i laboral del Consell Comarcal del Bages. Passaria la paraula al conseller de l'àrea d'administració, el Jordi Palma, que ens explicarà el present dictamen. Gràcies, presidenta. Bé, portem a aprovació plenària la modificació de l'acord de condicions de treball comunes del personal funcionari i laboral del Consell Comarcal per motius de conciliació horària i tal com es va aprovar a la comissió paritària del passat 19 de febrer. Bàsicament el que recull és la flexibilitat d'entrada i sortida de 30 minuts per tot el personal, excepte en períodes de jornada reduïda, que serà de 10 minuts. Eliminem l'article 10 i modifiquem l'article 9 i fem un redactat unificat dels dos articles. Gràcies, Jordi. Hi ha algun comentari al respecte per part d'algun grup comarcal? Sí, Albert? Sí, en tot cas volíem, des del grup comarcal d'En Comú Guanyem, aprofitar aquest punt justament en relació al conveni laboral de les treballadores i treballadors del Consell Comarcal. D'entrada, per felicitar i per agrair, jo crec que en les treballadores i treballadors l'esforç que segur que des de casa seva estan fent al llarg d'aquests dies i especialment les àrees més implicades en tota la gestió de la pandèmia, especialment tota l'àrea d'acció social i en tot cas justament celebrar que un dels punts justament que ja estava previst, de fet incorporar en el ple, però que avui en tot cas passi, o sigui aquest increment o aquesta aposta per la flexibilitat i que per tant també celebrar que vingui no només a proposta del govern, sinó que fruit de l'acord també de la representació sindical de les treballadores i treballadors en el marc del comitè. Per tant, agrair-los la feina, agrair justament al personal que ha fet possible avui el ple i, per tant, justament també encoratjar que aquesta aposta per la flexibilitat laboral, que jo crec que avui és més vigent que mai justament amb el teletreball, doncs també pugui ser una realitat a partir d'ara, en el moment en què mica en mica puguem anar tornant a la normalitat. Gràcies, Albert. Hi ha alguna altra intervenció per part d'algun grup? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria a cada portaveu que ens indiqui quin és el sentit del vot del seu grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. A favor. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. A favor. Grup comarcal de la Candidatura d'Unitat Popular. A favor.
Grup comarcal Candidatura de Progrés. 6 vots a favor. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. 13 a favor. Gràcies a tothom. Cristina? El dictamen queda aprovat per unanimitat. Molt bé, gràcies. Queda aprovat el present dictamen per unanimitat. Ara passaríem a l'apartat 5è, relatiu a l'àrea d'Educació i Cultura. El 5.1 és el dictamen d'aprovació de les bases reguladores per a l'atorgament d'ajuts de desplaçament per a alumnes d'ensenyaments obligatoris transportats en vehicles col·lectius durant el curs escolar 2019-2020. Ara passaria la paraula a la consellera de l'àrea d'Educació i Cultura, la Sílvia Tardà. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Proposem al ple aprovar les bases reguladores per concedir ajudes de finançament a les activitats que tinguin com a objectiu el desplaçament de col·lectius d'alumnes d'educació obligatòria que estiguin escolaritzats en centres públics. Aquest transport ha de ser sempre col·lectivament. Hi ha diferents modalitats, motor amb bicicleta i aquest any com a novetat incloem també modalitat a peu. Ha de ser un transport sempre dintre del mateix municipi i aquests alumnes no poden ser beneficiaris del transport escolar gratuït. És per això que demano el vot favorable. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Hi ha algun comentari per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem? A favor. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía? Abstenció. Gràcies. Grup comarcal de la Candidatura d'Unitat Popular? A favor. Gràcies. Grup comarcal Candidatura de Progrés? 6 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya? 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal? 13 a favor. Gràcies. Cristina? L'Albert Maranyó podria repetir el seu vot, sisplau? A favor. D'acord. Llavors queda aprovat per 32 vots favorables. D'acord. Doncs donem per aprovat el present dictamen. Ara passaríem al 5.2, que és el dictamen d'aprovació de les bases reguladores per a concessió de subvencions en règim de concurrència competitiva per a l'atorgament d'ajuts individuals de menjador adreçats a l'alumnat d'ensenyament obligatori i de segon cicle d'educació infantil escolaritzats en centres educatius sufragats amb fons públics per al concurs escolar 2020-2021. Bé, informar-vos que aquest dictamen no es va informar a la Comissió Informativa de Serveis a les Persones, però sí que va ser informat a la Junta de Portaveus celebrada telemàticament el passat 30 de març. Per tant, donat aquesta explicació, ara passaria la paraula a la consellera de l'àrea d'Educació i Cultura, la Sílvia Tardà, que ens explicarà el present dictamen. Gràcies de nou, presidenta. Proposem al ple l'aprovació de les bases que regulen l'atorgament de les beques de menjador pel proper curs, el curs 2021, per tots els alumnes que són d'educació obligatòria i el segon cicle d'educació infantil. Amb aquestes bases regulem la concessió de les beques. Totes les famílies, en aquest cas alumnes que vulguin participar-hi, són de pública concurrència. Els ajuts poden ser del 50% o el 100%. I aquest any, com a novetat, també el Departament incorpora que sempre que els pressupostos ho permetin, aquests ajuts del 50% es podran ampliar fins al 70%. És per això que demanem el vot favorable. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Hi ha algun comentari per part d'algun grup comarcal? Sí?
Doncs passaria la paraula al portaveu del grup comarcal En Comú Guanyem, l'Albert Marañón. Bé, bona tarda de nou. Gràcies, presidenta. En tot cas, justament any rere any, nosaltres des del grup comarcal d'En Comú Guanyem sovint ens absteníem en el punt d'aprovació de les bases de les beques menjador, fruit i tenint en compte especialment que són unes bases que en la seva immensa majoria el contingut es decideix fruit de l'acord amb el govern de la Generalitat. Sovint havíem criticat també que crèiem que calia anar molt més enllà. En aquesta ocasió votarem a favor i ho farem especialment justament per aquest element que incorporava i que explicava la consellera. Creiem que fruit dels pressupostos de la Generalitat, que en tot cas estan en tràmit parlamentari i que neixen també de l'acord del govern de la Generalitat de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, amb el grup parlamentari d'En Comú, de Catalunya en Comú Podem, aquesta possibilitat, la possibilitat de poder incrementar els ajuts del 50 al 70% i complementant així també les beques del 100%, no només en definitiva ens ajuden i ens permeten a solucionar una mancança, sinó que segurament d'aprovar-se els pressupostos de la Generalitat, que esperem que sí i que es puguin aprovar al llarg de les properes setmanes, ens situen en una millor situació des del Consell, des del conjunt del país, per encarar les que malauradament són més que previsibles conseqüències socials i econòmiques de l'emergència sanitària i de la situació, en tot cas, que estem vivint. Creiem, doncs, que és positiu justament que a nivell del Parlament de Catalunya s'hagi pogut introduir, incrementar aquesta partida pressupostària. Esperem que sigui una realitat i, per tant, òbviament, el nostre vot serà favorable a que això quedi traslladat en les bases de beques menjador del Consell Comarcal del Bages. Gràcies, Albert. Hi ha alguna altra intervenció per part d'algun grup? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. A favor. Grup comarcal Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. A favor. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular. Ara ja sí. A favor. Ara ja ho sento i ja ho veig. Grup comarcal Candidatura de Progrés. 6 vots a favor. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. 13 a favor. Gràcies a tothom. Cristina? El dictamen queda aprovat per unanimitat. Molt bé. Doncs donem per aprovat aquest dictamen per unanimitat. Ara passaríem al 5.3, que és el dictamen de sol·licitud al Departament d'Educació de la incorporació dels menjadors de l'Escola Joan de Palà de Cardona i de l'Escola Mare de Déu de Montserrat de Súria al conveni de col·laboració entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament d'Educació i el Consell Comarcal del Bages relatiu a la delegació de competències quant a la gestió del servei escolar de transport, del servei escolar de menjador i altres prestacions en matèria d'ensenyament. Tornaria a passar la paraula a la consellera de l'àrea d'Educació i Cultura, la Sílvia Tardà. Gràcies de nou, presidenta. Doncs sol·licitem al departament que incorpori, com ha dit la presidenta mateix, sol·licitem la incorporació dels menjadors de l'Escola Sant Joan de Palà de Cardona i de l'Escola Mare de Déu de Montserrat al conveni que tenim de col·laboració amb l'administració per poder gestionar els seus menjadors escolars. S'ha de dir que ja els estem gestionant des del setembre, però el departament ha canviat una mica la manera de com modificar aquest conveni. Llavors, ho vam sol·licitar, ens van tornar a enviar la documentació, l'hem tornat a enviar, ens la tornen a enviar i ara hem de dir que avui proposem al ple aquesta aprovació, tornarà la documentació cap al departament, el departament la tornarà a enviar al Consell Comarcal i al pròxim ple haurem d'aprovar definitivament la modificació d'aquest conveni. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Hi ha alguna intervenció per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?
Doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. Abstenció. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. A favor. Grup comarcal de la Candidatura d'Unitat Popular. A favor. Grup comarcal Candidatura de Progrés. 6 a favor. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 a favor. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal. 13 a favor. Gràcies a tothom. Doncs, Cristina. Aquest dictamen queda aprovat per 32 vots a favor. Molt bé, moltes gràcies. Doncs queda aprovat aquest dictamen. Passaríem al punt 5.4, que és el dictamen d'aprovació del conveni de gestió del projecte Recuperem la Memòria Popular de la Vinya i el Vi, cofinançat pel Catàleg de Serveis 2020 de la Diputació de Barcelona. Torno a passar la paraula a la consellera de l'Àrea d'Educació i Cultura, la Sílvia Tardà, que ens explicarà el present dictamen. Gràcies, presidenta. Portem a l'aprovació del ple a l'aprovació d'aquest conveni justament entre el Consell Comarcal del Bages i els ajuntaments, que regula la gestió sobre aquest projecte que va començar l'any passat de la Vinya i el Vi. Aquest any hem incorporat, l'any passat érem 15 municipis, aquest any hem arribat als 28 municipis que participaran en el projecte, només 2 municipis no han volgut participar. Llavors, aquest conveni és de gestió. Nosaltres hem demanat una subvenció a la Diputació que cobreix el 40% i els ajuntaments es fan càrrec de la resta de l'import total del projecte. En el cas que la Diputació no ens donés aquesta subvenció, doncs veuríem com readrecem el projecte, però en cap cas els ajuntaments no haurien d'augmentar la seva participació econòmica en aquest projecte. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Sílvia. Hi ha alguna intervenció per part d'algun grup comarcal? Doncs passaríem a la seva votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit de vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. A favor. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal de la Candidatura d'Unitat Popular. A favor. Gràcies. Grup comarcal Candidatura de Progrés. 6 a favor. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal. 13 a favor. Molt bé. Gràcies. Cristina? Aquest dictamen queda aprovat per 32 vots a favor. Molt bé. Gràcies, Cristina. Doncs ara passaríem a l'àrea de joventut i habitatge, al 6.1, que és el dictamen d'aprovació del Pla Comarcal de Joventut del Consell Comarcal del Bages 2020-2024. Passaria la paraula, en aquest cas, al conseller de l'àrea de joventut i habitatge, l'Enric Forcada, que explicaria el present dictamen. Gràcies, presidenta. Bona tarda a totes i tots. Bé, primer de tot comentar que des de les comissions informatives que es van celebrar hi ha hagut alguns canvis en el document. En tot cas, no són canvis que afectin el contingut, sinó que des de l'àrea han revisat el document i han trobat algunes errades ortogràfiques i alguns noms que es van canviar, que s'havien d'acabar de canviar a tot el document. El document que avui presentem vol donar resposta a les necessitats de polítiques de joventut com de les persones joves del Bages i surt de dues fases participatives dels últims 2 anys. Des del 2018 fins a l'abril de l'any passat es va dur a terme la diagnosi amb sessions participatives tant amb tècnics i tècniques de joventut com amb regidors i regidores, i des del setembre i fins ara al febrer d'aquest any 2020, setembre 2019 i fins al febrer del 2020, s'ha dut a terme el disseny, també amb sessions participatives dels 2 col·lectius. El pla comarcal està dividit en 2 grans eixos.
un eix que anem anomenat sobre la joventut, que inclou els àmbits d'educació, d'ocupació, de salut, de participació, de cultura, d'habitatge, de mobilitat comarcal i d'interseccionalitat, i un segon eix sobre les polítiques de joventut, que inclou el suport a polítiques municipals de joventut i impuls de les polítiques de joventut del Consell Comarcal. Cadascun d'aquests àmbits està inclòs dins del document. Podem trobar diferents taules on s'exposen tots els eixos, tots els àmbits esmentats. I dins d'aquests àmbits s'hi especifica tant la necessitat com l'objectiu, com els programes, i dins dels programes els projectes, que són les polítiques més concretes. Hi ha incloses tant polítiques de joventut que s'estaven duent a terme al Consell Comarcal des de fa anys, com noves polítiques que surten de la participació que s'ha dut a terme, com de noves necessitats que han anat sorgint els darrers anys. Per últim, comentar que aquest document, en principi, havia de ser 2019-2022 i s'amplia fins al... El que hem fet ha sigut fer-ho fins al 2023 per, si no vaig errat, per evitar any d'eleccions, fins al 2024. Perdó. Res més, perdó. Bé, només agrair, òbviament, la feinada que ha fet el personal de l'àrea, que en el cas del disseny ha hagut de redactar tot el document amb recursos propis, per tant, res. Demanar, en aquest cas, el vostre vot a favor. Gràcies, Enric. Veig que hi ha dues paraules demanades. Començaria pel portaveu del grup comarcal En Comú Guanyem, l'Albert Marañón. Sí, bona tarda. En tot cas, igual, de la mateixa manera, en tot cas que acabava el conseller, justament agrair al personal de l'àrea de joventut i també, jo crec que agrair i felicitar el conjunt de tècnics i tècniques de joventut de la comarca, tant del Consell com del conjunt d'ajuntaments, per la feinada del pla, pel debat segurament que s'ha generat des de ja fa un parell d'anys en relació a la diagnosi i després la concreció d'aquesta diagnosi en mesures i projectes concrets i que, en definitiva, això es trasllada en la proposta del Pla Comarcal de Joventut avui. En tot cas, justament assenyalar que el vot del nostre grup, òbviament, serà favorable. Creiem que és important assenyalar aquesta aposta que es fa un any més i especialment posar-hi més encís en aquest Pla Comarcal de Joventut d'incrementar el lideratge del Consell Comarcal en aquestes polítiques. Creiem que és important aquest propòsit també de que cap dels ajuntaments de la comarca es quedi sense referent o sense tècnic o tècnica de joventut. Des de l'Ajuntament més gran fins a l'Ajuntament més petit és important que es garanteixi, és imprescindible que es garanteixi aquesta necessitat. Com també creiem, en tot cas, que és important justament que fruit del Pla Comarcal de Joventut ens plantegem o es plantegi al Consell Comarcal del Bages entomar un major lideratge i, en tot cas, de manera corresponsable amb l'Ajuntament de Manresa en la gestió de l'Oficina Jove del Bages. Assenyalar com a punts positius això, sí que creiem, en tot cas, que des del nostre punt de vista hi trobem una certa mancança en el pla, que òbviament no condicionarà el nostre vot, però que sí que creiem que potser, en tot cas, hauria sigut també l'instrument i l'element per encarar propòsits o reclams o exigències en d'altres administracions i especialment pel que fa a la Generalitat de Catalunya. El conjunt de joves de la comarca del Bages fa temps que plantegen justament el fet de garantir el dret a la mobilitat en el conjunt de la comarca, el fet de poder-ho garantir també més enllà dels horaris que habitualment es garanteix al llarg de la xarxa de transport públic que ja existeix. I sí que creiem que, de fet, en les accions d'educació s'assenyala alguna mesura o algun reclam en aquest sentit, però creiem que era també l'instrument, l'element per poder fer també reclams i exigències en relació a la mobilitat en horari nocturn. Fa temps que el conjunt de joves de la comarca reclamem tenir una oferta de transport públic més enllà de les 9, més enllà de les 10 de la nit, especialment en caps de setmana, per poder garantir, en definitiva, el dret a la mobilitat, el dret a l'oci, el dret al lleure i per poder-ho garantir, en definitiva, també en unes condicions de seguretat. Sovint reclamem en el conjunt de joves el fet de no agafar el cotxe si veus i creiem i és imprescindible oferir aquestes alternatives
i ho faria en definitiva també a la comarca del Bages, el que molts altres territoris del país ja gaudeixen, que és aquesta xarxa de transport públic en horari nocturn. Creiem que era el moment també de fer-ho. Creiem, òbviament, que el fet que s'aprovi el Pla Comarcal de Joventut no treu l'oportunitat de plantejar-ho i, en tot cas, deixem el debat i la proposta sobre la taula per poder-ho entomar més enllà del que estableixi el Pla Comarcal de Joventut, que, com dic, òbviament, comptarà i compta, vaja, amb el nostre vot favorable. Gràcies, Albert. Doncs ara passaria la paraula al conseller del grup de la candidatura d'Unitat Popular, el Genís Rovira. Hola, bona tarda a tots i totes. Bé, com a CUP, dir que ens sembla un pla poc polític, amb poca càrrega política, i en canvi és un pla perfectament tècnic i en aquest sentit, també, com ha comentat l'Albert Marañón, agrair la feina dels tècnics i tècniques, però considerem que un pla d'aquesta tipologia també ha de tenir una mica de càrrega política, cosa que no veiem per enlloc. Considerem que és un pla que no té en compte la realitat dels joves o no queda del tot reflectida la realitat dels joves. Estem sortint, més ben dit, encara no hem sortit d'una crisi, que ara encara n'entrem en una altra. Entenem perfectament que tota la feina que s'ha fet fins ara pel que fa al pla de joventut, no tenia en compte, evidentment, tots els efectes de la Covid-19, però sí que hauria d'haver tingut en compte dos dels grans problemes que tenim els joves al Bages, que és l'ocupació i l'habitatge. Sí que hi ha algunes consideracions al respecte, que estan bé, però això és purament consideracions tècniques i ens falta una mica més de càrrega. Una altra cosa que també hi veiem és que hi ha molt poca participació dels i les joves del Bages. De fet, la participació només és en el pla d'avaluació i considerem que si hi ha de ser un pla per joves, doncs aquests haurien d'haver tingut molt més protagonisme. I per últim dir que en cap cas, o més ben dit, en aquesta diagnosi que està feta, veiem que és una mica descuidada, en el sentit que hi ha dades del 2017, del 2018, dades que ara ja algunes ja no tenen sentit, ja estan caducades, i també trobem a faltar que, on no hem sabut veure, si és el contrari, demanem disculpes de l'avançada, no hem sabut veure que es tinguin en compte casals i ateneus populars. Dit això, la CUP ens abstindrem en aquest punt. Merci. Gràcies, Genís. Hi ha alguna intervenció per part dels altres grups comarcals? No, doncs... El conseller vol dir alguna cosa, Enric Forcada? No, en principi no. Res, agrair les crítiques, òbviament són totes constructives. En referència a la càrrega política, en tot cas, no sé si influeix o no, però també ha enganxat a dos governs diferents, a consellers diferents i ajuntaments diferents. Llavors, segurament sí que sempre es pot ampliar més, per altra banda, segur sempre es pot ampliar més la participació a joves i en aquest cas s'ha fet així. I per acabar també dir que els recursos del Consell Comarcal en matèria de joventut, com en altres àrees, també a vegades són limitats. Sí que ens podem reinventar i sí que ho hem de repensar, però que en aquest cas segurament per això és molt tècnic també el document. I per últim, no sé si m'havia apuntat alguna cosa més i se m'ha anat al cap, però vaja, res, merci i en tot cas a disposar. Gràcies, Enric. Molt bé, doncs passaríem a la seva votació del present dictamen. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit de vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem? A favor. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía? A favor. Gràcies.
Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal candidatura de Progrés. 6 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. 13 a favor. Gràcies. Doncs, Cristina. Hola, aquest dictamen queda aprovat per 30 vots a favor. Molt bé, moltes gràcies. Doncs donem per aprovat el present dictamen. Passaríem a l'apartat 7è d'assumptes sobrevinguts. Informem que hi ha un assumpte sobrevingut i que abans d'explicar el dictamen cal votar la urgència. Doncs el dictamen és dictamen d'aprovació de reconeixement de crèdit i sometem la votació de la urgència del present dictamen. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs ara demanaria que cada portaveu ens indiqui quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. A favor. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular. Estem votant l'urgència, oi? Sí, la urgència. A favor. Gràcies, Roser. Grup comarcal candidatura de Progrés. A favor. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. 13 a favor. Gràcies. Doncs ara sí, passaria la paraula al conseller de l'àrea d'administració, el Jordi Palma, que ens explicarà el present dictamen. Perdona, que m'he equivocat. Volia votar a favor de la urgència, Demano disculpes. Cristina, si és així, doncs fem el recompte? Sí, queda aprovat per unanimitat. D'acord, doncs queda aprovat per unanimitat i passo la paraula al Jordi Palma. Gràcies, presidenta. Bé, com en els casos anteriors, es tracta de factures de transport, de serveis complementaris o serveis que s'han prestat extras. Per tant, són aquests reconeixements de crèdit que portem a ple. Gràcies, Jordi. Hi ha alguna intervenció per part d'algun grup comarcal? No? Doncs passaríem a la votació, ara sí, del dictamen, del contingut del dictamen. Bé, doncs, grup comarcal En Comú... Perdó, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, gràcies. Doncs ara sí, demano als portaveus que ens indiquin quin és el sentit del vot de cada grup comarcal. Grup comarcal En Comú Guanyem. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal Ciutadans Partido de la Ciudadanía. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal de la candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal candidatura de Progrés. Abstenció. Gràcies. Grup comarcal Junts per Catalunya. 9 vots a favor. Gràcies. Grup comarcal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal. 13 a favor. Gràcies. Doncs, Cristina. Aquest dictamen queda aprovat per 22 vots a favor. D'acord, doncs donem per aprovat el present dictamen. Passaríem a l'apartat 8è, que és pregs, preguntes i interpel·lacions. No tenim cap pregunta entrada per registre, però si hi ha algun portaveu que vol fer alguna pregunta. Sí, Maria Luisa, et veig per la pantalla. Sí. Bona tarda a tothom. Creiem que aquest és un moment que estem vivint que portarà unes conseqüències bastant catastròfiques per tothom. Creiem que des del Consell Comarcal hem de ser molt prudents en engegar qualsevol projecte, en tirar cap endavant qualsevol iniciativa
I nosaltres volíem fer una proposta perquè creiem que des del Consell Comarcal s'hauria de fer un pas endavant i reforçar el Departament de Serveis Socials, dotant-lo de totes les partides que s'hagin quedat a mitges o projectes que no s'hagin pogut acabar, intentar passar totes les partides en qüestió de material, de personal, de reforç, i perquè es necessitaran tant molts recursos, tant pel pròxim curs en qüestió de les beques menjador, sobretot el Departament de Serveis Socials s'hauran d'equipar i reforçar tots els municipis perquè es necessitaran personal psiquiàtric i psicològic perquè no estem preparats per despedir a les persones i menys en aquestes circumstàncies. Llavors, des de Ciutadans proposem al Consell Comarcal que es faci una dotació tant de personal, una bossa de treball o una bossa de dotacions de qualsevol altre departament o projecte que s'hagi quedat a mitges per aquesta crisi, doncs poder aportar-la als serveis socials per poder ajudar a totes les persones i les famílies que han patit aquestes pèrdues. Llavors, no sé si potser ho heu contemplat de fer una baixada de banderes i posar un crespó en senyal de dol de totes les famílies que han tingut aquestes pèrdues. Llavors, volia fer dues preguntes. Preguntar si des del Consell Comarcal s'han pres algunes mesures enfront d'aquesta crisi del Covid-19 i llavors preguntar si en algun municipi ha arribat el material que es va demanar el dia 19 de març. Aviam si des de Diputació li ha arribat a algú. I res, desitjar-vos tots molta salut per tothom i per les vostres famílies. Gràcies. Bé, gràcies, Maria Lluïsa. Doncs veig que hi ha més preguntes. Si voleu, anem fent primer per cada portaveu, responem i passem al següent portaveu. Passaria la paraula per respondre al vicepresident primer, l'Eloi Hernández. Molt bé, gràcies, presidenta. Bona tarda a totes i a tots. En relació a les consideracions que ha fet la portaveu de Ciutadans, en primer lloc, agrair la proposta i la idea en quant a pressupost. És cert que en aquests moments, aquestes darreres setmanes, una de les àrees, no l'única, però una de les àrees que s'ha vist més afectada i més abocada a gestionar, lògicament, ha sigut les dues àrees que tracten temes de serveis socials. En aquests moments, a nivell pressupostari, pel que fa referència al Consell Comarcal, anem coberts amb el que necessitem, però, lògicament, haurem de veure com evolucionen els esdeveniments, que lògic la perspectiva no és gens bona ni positiva, i per tant totes les àrees polítiques de la casa, del Consell Comarcal, posarem a disposició la part de pressupost que correspongui per fer front en tots els diversos àmbits, serveis socials, també promoció econòmica, turisme, educació, etc., totes les disponibilitats pressupostàries per tirar endavant aquelles mesures i per invertir els diners de la millor manera possible. Podem compartir en el fet que ara no és moment d'engegar depèn de quins projectes, sinó que hem d'estar a l'expectativa de veure com evoluciona i com ho podem fer. Agafem la idea que se'ns proposa també d'aquesta declaració de dol amb les banderes a mig pal o crespó negre, per tant, això també serà valorat i, per altra banda, les actuacions que s'han anat tirant endavant, lògicament, les vam poder traslladar a la passada Junta de Portaveus de la setmana passada. Demà tenim una nova reunió de portaveus on se us anirà traslladant les actuacions que s'estan fent setmana a setmana. Lògicament, estem al costat principalment de tots els ajuntaments de la comarca, ajudant amb tot allò que podem, i en relació de la pregunta concreta que se'ns feia del material en aquest cas concret de l'ACM, crec que s'ha preguntat. El material de l'ACM era, perdona? Sí, el material de l'ACM sí que el que s'ha rebut,
que van ser unes mascaretes, aquestes van ser repartides als ajuntaments de fins a 3.000 habitants. Ja han estat repartides les dues remeses que van arribar i el que també ara sí estem pendents de rebre durant el dia d'avui o demà, esperem, i així se'ns ha comunicat des del material de la Diputació de Barcelona, que des de ja fa algunes setmanes, per tant, es va amb una certa demora, lògica i s'entén per la situació que hi ha, però aquest material també que els diversos ajuntaments van demanar està a punt de ser distribuït demà o tan aviat com ens arribi a les dependències del Consell. Els ajuntaments seran avisats i es podrà passar a recollir. Això és tot. Gràcies. Bé, gràcies, Eloi. Doncs ara passaria la paraula al portaveu del grup comarcal En Comú Guanyem, l'Albert Barañón. Sí, bona tarda. En tot cas, en la línia de la portaveu del grup comarcal de Ciutadans i, per tant, òbviament, també en relació al mateix tema. El conseller i el vicepresident primer ho posava sobre la taula i això també ho volia agrair, que políticament, en resposta també a la petició de diversos grups i també en resposta a la petició del grup comarcal d'En Comú Guanyem, haguem pogut també entomar aquest compromís de poder fer reunions de portaveus telemàtiques cada setmana on es puguin actualitzar la informació i on puguem anar, en tot cas, plantejant propostes. A la de la setmana passada en vam plantejar diverses, a la que, com comentava el vicepresident primer, la tenim prevista per demà, també en plantejarem diverses, que en tot cas van en la línia de que creiem del paper que hauria de jugar el Consell Comarcal, en tot cas, fent un pas més endavant, en definitiva, per donar resposta a aquesta situació i assumint un lideratge a nivell de comarca que segurament és necessari i imprescindible, especialment pensant en els municipis més petits. En aquest cas, en tot cas, abans no n'he volgut fer referència, però també en la línia de pensar també en el mig termini, crec que és important preveure també la dotació pressupostària per les diverses mesures que caldran i que seran imprescindibles. I com dic abans, en el punt de donació de compte de la sol·licitud dels ajuts del catàleg de xarxa de la Diputació, no hi he volgut fer referència perquè era una simple donació de compte, però sí que en tot cas preguntar si a nivell tècnic i especialment a nivell polític s'està ja preveient la possibilitat de poder replantejar aquests projectes i si s'ha sol·licitat a la Diputació de Barcelona la possibilitat de poder replantejar aquests projectes. La Diputació de Barcelona i els ajuts al catàleg de xarxa són segurament una de les fonts principals de finançament de molts dels projectes del Consell Comarcal del Bages, de qualsevol Consell Comarcal. Malauradament, de fet, la sol·licitud es va fer 15 dies, 3 setmanes abans de que passés tot plegant, d'aquesta extensió massiva de la pandèmia i, per tant, la proposta en tot cas que plantegem i demanem en tot cas, si és que ja s'ha fet, si s'ha sol·licitat a la Diputació de Barcelona la possibilitat de replantejar alguns d'aquests projectes, especialment en àrees importants com acció social o desenvolupament comarcal i si tècnicament s'hi ha començat a treballar en aquest sentit. Simplement això i, en tot cas, com deia abans, i ja per cloure, felicitar i agrair al conjunt del personal tècnic del Consell Comarcal l'esforç d'aquests dies, l'esforç ingent d'aquests dies de que des de casa cadascú, en tot cas, aportarà el millor de si mateix. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Albert. Recollim les teves aportacions i comentar-te que hem tingut contacte amb la Diputació i que ens han informat que sortirà una línia específica per fer front al Covid-19. I estem en contacte amb la Diputació i treballarem per això. Gràcies. Bé, molt bé, doncs ara passaria la paraula a la portaveu del grup comarcal, candidatura de Progrés, la Montserrat Badia. Gràcies, presidenta. Primer de tot, el que volia trametre des de la candidatura de Progrés és un agraïment a tot el personal del Consell, també als polítics que esteu al costat dels diferents municipis interessant-nos per les necessitats que tenim i donant-nos suport a totes aquelles inquietuds que us traslladem a través dels grups de WhatsApp que tenim comú per poder anar fent un seguiment i una coordinació de tota la crisi sanitària. També agrair, també afegint-me al que comentava l'Albert, a la reunió de Junta de Portaveus, aquestes reunions que farem cada dimarts per fer seguiment de la nostra situació en els diferents municipis i comarques.
I també una miqueta la nostra posició en relació a aquest punt és també el mateix que els que m'han precedit. Sobretot és a veure no tan sols la reorientació dels projectes en Diputació, sinó també potser entre els marges que ens permeteix la mateixa normativa o el mateix Real Decret de l'estat d'alarma, suspensions de procediments, etc., en les quals podem adaptar tot allò que fins ara havíem aprovat a efectes de poder donar una millor resposta al que ens ve de cara en futur. No tan sols ara per fer aquest cinturó per intentar suportar la situació actual, sinó tot allò que ens vindrà que serà un increment de les necessitats socials. En això, sobretot, des de la mateixa, jo trasllado una miqueta el que hem viscut als municipis dels que formem part els diferents representants de la candidatura. Actualment, atès que el Departament d'Educació ja ha dit que la tornada a l'escola serà per via telemàtica i online, llavors les escoles en aquests moments, en el cas de Castellbell, estem fent les trucades a les famílies per saber quines famílies no disposaran de recursos com per poder els seus fills fer el seguiment de les classes amb total normalitat. Per tant, aniria molt bé que des del Consell Comarcal poguéssim entomar i liderar tot el tema i coordinar a nivell comarcal aquestes necessitats per fer accessibles els recursos educatius. De fet, la Diputació de Barcelona ens ha enviat una enquesta en la qual hem expressat aquestes necessitats, però a mi realment, i en nom de tots els meus companys de candidatura, ens angoixa una miqueta que no tots els infants puguin accedir de la mateixa manera als recursos educatius al que és el tercer trimestre d'aquest curs. I també l'altre àmbit que també ens preocupa és el servei d'atenció domiciliària. Actualment són molts els municipis que estan patint les situacions per les baixes pròpies que també han tingut el personal propi de les treballadores familiars que fan el SAT, i també la Diputació de Barcelona, amb la línia d'ajuts aquesta que ha tret, i tenint en compte que el SAT és vinculat i coordinat de les EBASP, estaria molt bé que poguéssim demanar a nivell comarcal aquest reforç de recursos per al servei d'atenció domiciliària, perquè realment no és el cas que conec més directament, que és el de Castellbell, però sí que em consta que diferents municipis estan patint molt el tema de les treballadores familiars i que no disposen de suficient personal. Per tant, caldria poder assegurar que tots els municipis puguin tenir cura amb personal suficient per atendre totes les necessitats. I llavors hi ha un tercer tema que potser ara no hi pensem, però que aviat serà un problema, i és perquè les deixalleries de la comarca estan tancades. Molta gent aquests dies, i tenint en compte que s'allargarà tot l'estat d'alarma i el confinament, estem produint i la neteja i tot, la gent no pot sortir a dipositar els residus voluminosos i d'altres a les deixalleries, i estem ja notant cert increment de desbordaments o abandonament de voluminosos i diferents andròmines a les àrees d'aportació o als contenidors de rebuig. Per tant, no sé si seria important poder fer algun tipus de gestió amb el Consorci de Residus del Bages a efectes que es valorés la necessitat ni que sigui d'establir uns serveis mínims a les deixalleries per poder dipositar aquest tipus de residus. Sobretot també el tema dels residus especials, etc., que es van acumulant aquests dies. Aquestes són les diferents propostes i, sobretot, desitjar a tothom que estigueu tots bé i solidaritzar-nos amb tots aquests municipis que de moment estan tenint una empremta molt forta en la seva ciutadania, i solidaritzar-nos com a membres de la candidatura i també com a companys dels diferents municipis i ajuntaments. Gràcies, Montse. Doncs passo la paraula al vicepresident primer, l'Eloi Hernández, que farà aclaracions. Gràcies, presidenta. Bé, evidentment, en les diverses reunions setmanals de coordinació que estem fent, tant a nivell d'equip de govern com dels diversos caps d'àrees,
s'estan ja plantejant diverses iniciatives o replantejament de propostes actuals que en tot cas, i si ens permeteu, cada cosa anirà venint al seu temps. En aquests moments la prioritat absoluta és l'emergència sanitària, lògicament després vindrà una emergència econòmica, ciutadana i social i, per tant, haurem d'estar atents. En relació al que comentàvem del servei d'atenció a domicili, de fet, el que ja vam fer va ser fer un nou contracte de més hores, en concret 400 hores més amb la residència Sant Andreu Salut, en aquest cas, amb la Fundació, perdoneu, posar-les i les hem posat a la disposició dels diversos municipis. Això volem insistir, no és només per aquells municipis que oferim el servei d'atenció a domicili directament des del Consell Comarcal, sinó és per tots els serveis d'atenció a domicili de la comarca, que estan finançats via a través Consell Comarcal. Per tant, en el moment inicial que es va iniciar aquesta crisi, hi va haver una revisió de tots els casos de SAT de la comarca amb uns criteris que es van establir des dels serveis socials comarcals, que aquesta revisió ha estat viva i, per tant, en qualsevol moment, depenent del canvi de circumstàncies de cada cas concret, s'ha anat fent una revaloració i, a mesura que la necessitat ha anat creixent, tibem d'aquesta bossa d'hores que ja s'ha contractat. Per tant, jo el que emplaçaria és que traslladem també, que analitzem cadascun la mesura possible en aquells ajuntaments, de que facin les peticions i les canalitzin a través dels serveis socials comarcals. Pel que fa al tema de les deixalleries, sí que és cert que s'ha rebut i algunes peticions al respecte, però per altra banda, i enfront a això, hi ha una instrucció clara per part del Govern de la Generalitat que es demanava el tancament d'aquests serveis. Hem de tenir present que estem en un estat d'emergència, que les activitats normals no estan permeses, que la gent el que ha de fer és estar confinada a casa i, per tant, tots els perills que hi ha associats en la utilització d'un servei com aquest, que per una banda hi hauríem de posar altre cop el personal que toca, quan estem dient que només podem oferir aquells serveis mínims i essencials, el perill que suposa posar un personal a tractar amb aquest tema i, per l'altra, això va en la línia contrària de demanar a la gent que només efectuïn aquells desplaçaments mínims i imprescindibles. El fer neteja de casa, aprofitar per fer neteja de casa aquests dies i desplaçar-se a la deixalleria per portar coses, entenem que no hauria de ser un element essencial, mínim i imprescindible. Per tant, trobem lògic la decisió del Consorci de Gestió de Residus del Bages de tancar les deixalleries, que, per altra banda, tots els partits aquí presents, o pràcticament tots, hi estem també representats i podem canalitzar directament via l'executiva aquelles propostes o decisions que creguem oportunes. En tot cas, des del Govern del Consell Comarcal, l'opinió aniria en aquesta línia, que acaba de ser la mateixa de l'Administració Superior i de les consideracions que ens van fer en el seu moment. Això seria tot. Gràcies. Gràcies, Eloi. Doncs ara passaria la paraula a la consellera de l'Àrea de Serveis Socials Bàsics, l'Adrià Mascunyán, que volia fer unes declaracions al respecte. Sí, bona tarda. Només agrair les mostres de suport a l'àrea, perquè evidentment aquests dies estem treballant totes i tots sense parar. Vull dir que és molt gran la feina que estan fent i reconèixer molt la feina de totes les treballadores aquests dies i agrair-los l'esforç i la dedicació que estan fent. I, evidentment, caldran més pressupostos i caldrà més dotació econòmica, però això ho haurem de valorar. Ara, en aquests moments, segurament on estem treballant, evidentment, és amb l'urgència i aquí és on estem abocant tots els esforços. Dir-vos que el SAT, com deia l'Eloi, el SAT es va ampliar el contracte, es va fer un contracte nou per poder ampliar les hores de servei i que sapiguem s'han atès absolutament totes les demandes que hi ha hagut per part dels municipis. No n'hi ha ni una que hagi quedat sense atendre. El circuit és aquest, és que a través de les treballadores socials de cada municipi facin la demanda i s'atén. S'atén sempre i quan es valori que entra dintre dels paràmetres en els quals hi ha d'haver intervenció de SAT. Evidentment, si la valoració no és de SAT, no s'atén, però en tots els casos en els que s'ha valorat positivament s'ha atès i així ens consta i que hi ha bossa d'hores encara, vull dir que no s'ha pas esgotat. Per tant, penso que hem d'anar amb la tranquil·litat de que s'està treballant molt i s'està treballant molt bé i per tant hem d'agrair bàsicament la feina que s'està fent. Gràcies. Gràcies, Adrià. Doncs tornaria a passar la paraula a la portaveu del grup
de Candidatura de Progrés, la Montserrat Badia. Només és una puntualització. Tal com proposàvem, sent conscients de la situació, de la no mobilitat i tots els emplaçaments que hi ha, és una mica que anem fent, siguem previsors, i en el moment en què la Generalitat va fer l'Agència de Gestió de Residus, quan va fer la instrucció, com molt bé deies, Eloi, es va fer en un moment puntual que es pensava que l'estat d'alarma duraria determinats X dies, no? Però que això ara s'ha allargat, vull dir, la situació, com és tot tan canviant i constant, moltes vegades hem de prendre decisions que poden semblar contradictòries, però que les hem d'anar adaptant a les circumstàncies. Una mica la nostra proposta és que anem pensant amb el fet que això s'allargarà fins al dia 26 d'abril i d'acord al Real Decret 10/2020, el que és salut pública i gestió de residus són serveis essencials. Tinguem-ho en compte. Llavors, també hem de, evidentment, no és que tinguem tothom ara, tot un municipi, tota la comarca del Coipo-Volta ens aglomerem a les portes de les deixalleries, ni molt menys, no? Suposo que cada municipi té les seves pròpies realitats, però tinguem en compte que s'estan acumulant una sèrie de residus també especials de tots els llistats que hi ha, que no poden anar ni el contenidor groc, ni el verd, ni el blau, ni el de rebuig. Llavors, tot això s'està acumulant a casa. Llavors, pensant molt en aquest tipus de residus, es pot regular de moltes maneres, igual que la gent es regula per sortir a comprar, o, per exemple, els horts, que en principi no es podia anar a l'hort i ara ja han puntualitzat, ja han canviat, ja han dit sí que es pot anar a l'hort, només pel temps imprescindible per anar a recollir el que és l'autoabastament. Doncs llavors pensem i no dic que s'hagi de ser una decisió de forma així sense pensada, sinó meditada profundament, tenint en compte que l'estat d'alarma en principi fins al 26 d'abril no sabem com anirà, més endavant esperem que es vagi regulant, però llavors intentem ser previsors i valorar i analitzar totes aquestes situacions. Jo sé que aquestes són les instruccions i que pot semblar que no, jo dic per pràctiques, que coses que comencen i que ens traslladen els veïns, i com hem anat adaptant molt a través del fax que ens va enviant el CECAT, moltes decisions s'han anat adaptant a les circumstàncies perquè s'ha anat veient que potser en determinats àmbits s'ha hagut d'ajustar. Doncs aquest també és un dels temes que potser com a mínim uns serveis mínims no estaria bé. És un tema a valorar i a estudiar. Gràcies, Montse. Recollim les teves consideracions i ens posem en contacte amb el Consorci de Residus per treballar-ho conjuntament. Gràcies. Doncs hi ha alguna altra intervenció per part d'algun grup? No? Doncs ara sí, passaríem al punt 9, que és presa de coneixement de la renúncia presentada pel conseller comarcal, senyor Moisès Fainé Sánchez. Informar-vos que aquest dictamen es retira de l'ordre del dia, donat que el senyor Moisès Fainé Sánchez ha sol·licitat que davant l'excepcional situació en la que ens trobem sotmesos ara mateix s'aturi temporalment el seu procés de renúncia que va sol·licitar personalment. Per tant, demanaria la paraula al conseller Moisès Fainé Sánchez que ratifiqui aquesta retirada de renúncia. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tots i a totes. Bé, el passat 18 de febrer vaig presentar la meva renúncia com a conseller comarcal. Davant les circumstàncies actuals i l'enorme dificultat de realitzar un relleu efectiu, voldria sol·licitar aturar de forma temporal la renúncia que vaig presentar personalment. Gràcies. Gràcies, Moisès. Cristina, donaríem per vàlid aquesta declaració? Sí, gràcies. Es dona per vàlida la renúncia. D'acord. Gràcies, Cristina. Gràcies. Doncs bé, ja hem acabat els punts de l'ordre del dia. Donaríem per finalitzat aquest primer ple telemàtic del Consell Comarcal del Bages. Molta salut per totes i tots, per les vostres famílies, pels vostres entorns. Cuideu-vos molt i una abraçada molt gran. Fins aviat.